que estem en l'avenida de Torrent presentant el nou cotxe Jeep Compass i agraïm molt a l'associació de Torrent per ajudar-nos a fer que el poble de Torrent tinga un ambient molt bonico i podem disfrutar d'aquest dia que ha sigut, la veritat, més o menys bo. Moltes gràcies a tot el poble de Torrent per acompanyar-nos i ajudar-nos a fer moltes ventes. Una vegada més, per l'Associació de Comerç, ha tret al carrer a la gent de la nostra ciutat que té ganes de mostrar el que té, el que fa i sobretot animar a la ciutadania i animar el comerç de la nostra ciutat. Des de l'Ajuntament donar-los les gràcies, perquè sempre fa falta gent que estigui disposada a fer coses per al poble, a fer coses per la nostra ciutat. I en aquest cas a l'associació i a tots i cada un dels comerciants que han eixit, donar-los les gràcies perquè estan fent de Torrent una ciutat comercial també. I aprofitar en les festes que estem per a desitjar-los que ho passen el millor possible en família, perquè també cal recordar-se en aquestes fechas de passar-ho bé en companyia dels nostres. Somos la empresa Área Rotulación, estamos en la ciudad de Torrente. Nos dedicamos a la comunicación visual dentro de ese mundo. Tenemos desde la impresión digital, rótulos luminosos, lonas, todo lo relacionado con la comunicación. Trabajamos para grandes firmas y también para el pequeño comercio, obviamente. Y estamos aquí porque queremos darnos a conocer en la ciudad de Torrente, ya que llevamos 2 años nada más y queremos impulsar nuestro negocio en esta ciudad. Hola, Ginebra de los Ríos, estoy en representación a la inmobiliaria Purificación Mora. Estamos aquí en la Feria Nadal agradeciendo a la Asociación de Torrente de Comerciantes. Cualquier información que necesiten de parte nuestra, en la inmobiliaria nos encontramos en el Centro Comercial Las Américas. La veritat és que molt bona iniciativa, com sempre, des de ACST, que animen a la participació en la fira, que l'activitat de la nostra ciutat i les activitats econòmiques tinguin un espai per a poder mostrar les seues activitats, per a que la gent gaudisca de lo que és la potència i el comerç i el sector serveis tan potent que tenim en Torrent i damunt de l'especialització i de la referenciació de la nostra ciutat. O sigui que una molt bona iniciativa que hem de continuar recolzant i reeditant any rere any com estem fent fins ara. Somos Susana y Estefanía Teruel y venimos en representación de Persianas Teruel. Somos una carpintería de aluminio y PVC con 28 años de experiencia, desde la ubicación desde Alacuás, y llevamos un añito aquí en Torrent, en el Parc Central. Llevamos un servicio en general de carpintería, aluminio y PVC, aparte también llevamos el tema de protección solar, el tema de toldos, un poquito de pérgolas bioclimáticas, que está ahora un poco bien de moda por el tema de aprovechamiento de terrazas tanto en verano como en invierno. Soy la propietaria de Dikits, Elena García. Y yo la de La Pitiusa, Yasmina. Estamos ubicadas nuestras tiendas en la calle Ramón y Cajal, 18 bajo izquierdo y derecho. El rango de tallas comprendido en Dikits es desde 9 meses a 16 años. Y en La Pitiusa es de la 40 a la 60, teniendo modas en verano de Ibiza, cosas de Tailandia y ropa juvenil sobre todo, para esas tallas, que es bastante difícil encontrarlas. Soc Juan Ibáñez, venim de Ferto, soc el director comercial. Venim a exposar així en esta fira per a poder ensenyar el que és la gamma de vehicles de Peugeot. Tenim així els vehicles durant tot el dia per a que vostès puguen vindre a veure els vehicles i puguen disfrutar de lo que és els vehicles de la gamma Peugeot.